Bé, i aquí tenim la primera jugada polèmica del partit. Era el minut 10, Schuster fa aquesta passada llarga per Archibald. Els jugadors de l'Espanyol demanen fora de joc del jugador escocès. Archibald no fa gol, però sí el fa Víctor. Era el minut 10, 1-0, primer gol del partit. A la repetició de la jugada no es pot apreciar si Archibald està en fora de joc quan Schuster fa la passada. El que és cert, i aquí ho veiem en aquesta imatge congelada, que quan rep la passada, Archibald es troba en posició incorrecta, està en línia amb el jugador Iñaki, que és qui aixeca el braç. Archibald continua la jugada, com hem vist, no fa gol, però qui sí fa el gol, com dèiem, és Víctor. Era el 1-0. I aquí veiem des d'un altre angle repetit el xut final de Víctor al fons de la xarxa. Ni en Conno ni Iñaki poden